367,6 litres per metre quadrat és la precipitació registrada durant tot el 2023 a Terrassa. Des del 1950 és el tercer any més sec. Per darrere només figura 2015 amb 332,6 litres i 2021 amb 352,2 litres per metre quadrat. La pluja ha estat força escassa, ja que representa només un 57,5% de la mitjana climàtica. I tot i que el 13 de juny van caure 81 litres i mig, el 20% de la pluja anual, aquest episodi puntual no va servir per eixugar les deficiències. L'aiguat va agafar d'imprevist una ciutat que portava dies i mesos de sequera. De fet, s'han encadenat 3 anys notablement secs. Així, a banda del 2023 i del 2021 ja esmentats, el 2022 va registrar 421,8 litres per metre quadrat. Són dades de l'estació manual de l'Eixam, situada a l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa i de l'estació automàtica de l'Eixema, situada fora de la trama urbana, que han estat facilitades pel Servei Meteorològic de Catalunya.